Em dic Adela Tomàs, soc d'Amposta i soc pagesa de l'arròs. Soc de Vandellòs i soc pagès. Em dic Clara Ballarà, soc ramadera i soc de Cardona. Soc de Sant Joan Zamora i soc viticultora. Soc apicultor i concretament estem al Pallars Jussà. Visc a Vilamajor d'Age, a la comarca de la Noguera. Tinc 35 anys, soc de Ventalló i soc pagesa. Abans de ser pagès de manera professional havia fet moltes coses. Els meus orígens laborals venen del món de l'administració d'empresa. Jo vaig triar aquesta professió, tot i que quan era petita no ho tenia gens clar. Vinc d'arrels pageses, de tota la vida una casa de pagès i és el que m'agrada i és el que sempre he volgut fer. I al final me'n vaig donar compte que la meva vocació i el que realment m'agradava era treballar a l'arròs i ser pagesa. El que realment m'agradava i el que em fa sentir bé és ser pagès. Vedelles Eco Ballarà és una empresa familiar que ens dediquem a la producció i comercialització de carn de vedella ecològica. Jo em dedico al conreu de secà de diferents cultius com ara el blat, l'ordi i la civada. També fem visites apícoles on ensenyem com viuen les abelles. El valor afegit del nostre producte és que cultivem l'arròs en una agricultura sostenible i dins el Parc Natural del Delta. I tot això vam decidir al seu dia fer-ho amb ecològic perquè és la manera que nosaltres ens sentim còmodes de treballar. La nostra agricultura té un paper molt important al canvi climàtic, ja que el cultiu de l'arròs evita la regressió del delta. Afavorim la biodiversitat de l'entorn i també conscienciem del valor natural que té l'abella a les nostres vides. La nostra producció agrària periurbana permet oferir un producte de qualitat i de proximitat. A nivell mediambiental és molt important en el fet de que reduïm la càrrega combustible dels nostres boscos. I com més terra recuperem al bosc, doncs més fàcil serà controlar aquests futurs incendis forestals. Gràcies als ajuts de la primera instal·lació vaig poder arrencar el meu projecte empresarial i posteriorment, gràcies al pla de millora, vam poder invertir en maquinària innovadora que ens va ajudar a créixer la nostra explotació. I gràcies a aquestes ajudes doncs, vam poder fer viable aquest projecte i avui ens podem dedicar al que ens agrada. Gràcies a demanar l'ajut d'incorporació vaig poder deixar la meva antiga feina i dedicar-me al que realment m'agrada.